Para pastic de llimona. Aquests són els ingredients. Oli d'oliva. Farina. Sucre. Un iogurt de llimona. Mantega. 2 sobres de llevadura. 3 ous. 2 llimones. I un motllo. Aboquem les 2 mesures de sucre al bol. Fiquem els 3 ous al bol. Ho barregem. I introduïm la farina. A continuació, barregem la massa. Recomano una batidora elèctrica. Aboquem l'oli a la massa. No parem de barrejar fins que la massa quedi completament homogènia. Aboquem el sobre de llevat. A continuació, aboquem el iogurt de llimona a la massa. Ratllem la llimona. Afegim el ratllat de llimona a la massa. Desfassem la mantega per al motllo perquè la massa no s'enganxi. Afegim una fina capa de farina. Aboquem la massa al motllo. Intentarem que no quedi la massa enganxada al bol. Introduïm la massa amb el motllo al forn, però abans ho hem de precalentar. Ho fiquem a 34 minuts i 180 graus. Desplacem la marmelada pel bizcotxo. Fem el mateix amb el sucre. Traiem el bizcotxo del motllo i ho aboquem en un plat. Ara el podem decorar amb lacacitos, gominoles... I quan ja hem acabat... Ja ens el podem menjar!